Jo corro com un desposseït cap al que no se sap. No miro davant. No m'interessa res del bull que deix bullent darrere la cintura, tot i que no el deix, sinó que queda allà. Jo corro verticalment i horitzontal, diagonal, si ho vols, cap endavant i per amunt, sense pensar en cap confí d'altura ni en el pla. No em cauen els calçons perquè no en duc. No em diu pas res l'airet fresquet i virginal que noc de veure les temples. Jo corro per la Garriga, la Sagrera, el Sementer. Dic jo, però no ets jo. Soc jo com un que fos un qualsevol que corre. Jo corro tot sol i acompanyat. I arreu hi ha coses i instants que corren oposats al meu alè. També cal dir que tant de córrer em fa ja no percebre el moviment del que no es mou, que es mou perquè em moc jo. Corro tan festivament que sóc tot una festa. I corro tan innocent que sóc com una verge o un noi testosterona pura i força dura. No hi ha cap animal que corri tant com jo. No hi ha cap estimat que estimi més que jo, que corre com un betzol al·lucinat cap a la fi d'aquella fita i al final, on els maons no són maons i els diners no són diners i la república és una cosa del passat. I corre, no gaire enfurismat, però amb les cames fent el molinet i el bosc deixa de ser bosc i el mar cessa de ser mar i l'infinit queda com una religió, fins que trobo una paret i m'acosta a la paret i la paret que plena de llibanya se m'acosta i pam, de morros contra la paret que queda tota immòbil i jeràrquica paret, tota enllimada del meu morro, embatomada de geniva i de pellofa del mal geni del meu morro. Arrib de morros al final de la paret. I ara, què? Me'n fot. Tranquil, tinc una mala folla que fa por, però com una cabra sant salvatge soc lletat i mentalment encara corro, tot i estampat de morro i de barram a la paret. És el meu somni i és la vida eterna. Jo sé, em dic, record que tinc un guix a la butxaca. El guix dels calçons curts dins la butxaca, del noi que surt d'escola i de casa i de l'etern replà de l'escala, de pujar i de ballar escales per a dir que sí quan vols dir que no i per a dir que no quan t'hi vols llançar de cap amb una multitud d'un munt i amb el guix, què faig? Dibuix una porta, hi ha una porta a la paret i la paret sense protecció d'una embestida i una balinada i terra endins jo continuo corrent i corrent i corrent. I sabeu si hi ha alguna altra paret per aquí? Si en trobo una altra li podré un nostre amb una finestra.